L'animadversió dels mallorquins la mortificava profundament. La tuberculosi era una malaltia incurable i contagiosa i els aterria. Creien que aquest mal era inequívocament una condemna, un càstig diví sobre la meva persona, el meu mal comportament, i consideraven perversa i malentranyada a George, perquè exposava de manera insensata els seus fills al contagi. A Mallorca, les normes morals eren estrictes i simples. Hi ha algun mallorquí? Vull dir. No. Eren estrictes i simples. Una jove no només havia d'arribar verge al matrimoni, sinó que havia de tenir també la fama de ser-ne, de verge. Qualsevol escàndol que el pogués imaginar li tenia possibilitats de trobar marit. I havia de triar entre tres opcions. Marxar, emigrar, el celibat, o bé convertir-se en la puta del poble, habitada per totes les dones i menyspreada pels homes. Els mateixos homes que després la van a veure a l'empara de la nit.